Com acostuma a passar, la gran majoria dels partits polítics asseguren haver guanyat les eleccions, però les europees se les han portat i, amb diferència, l'abstenció. Més de la meitat dels electors, 18 milions a l'estat espanyol, van decidir no acostar-se als col·legis electorals. Tot un fracàs per la classe política que veu com comicis rere comicis s'allunya més i més dels votants. Els que s'hi van anar a votar ho van fer majoritàriament el Partit Popular i el seu candidat Jaime Mayor Oreja. Ell i el president del partit, Mariano Rajoy, valoren els resultats en clara clau estatal. Hemos ganado en Galicia, hemos propiciado un cambio histórico en el País Vasco y hoy hemos ganado las elecciones europeas. Se abre un nuevo ciclo de esperanza para millones de españoles y estoy convencido que hoy hemos hecho historia en España. 23 escons i més de 6 milions i mig de votants. A 600.000 vots de diferència arriba el Partit Socialista, que es veu superat pels populars per primera vegada des de l'any 2000. Els socialistes, amb 21 escons, consideren els resultats com a raonablement positius i assenyalen la crisi com a principal causa de la seva davallada. Evidentemente, esta situación de crisis ha sido un tema clave de la campaña electoral y un factor relevante en el comportamiento de los ciudadanos de todos los países europeos. A nuestro juicio, el hecho de que prácticamente todos los gobiernos hayan retrocedido en las elecciones de hoy están precisamente relacionadas con este hecho. Coalició per Europa i la coalició d'Esquerra Ecologista han aconseguit dos diputats cadascuna i completen la representació de l'estat espanyol a Brussel·les, Unió, Progreso i Democràcia i Europa dels Pobles amb un escó. Uns resultats que a nivell europeu situen a la dreta conservadora com a gran triomfadora. El Partit dels Populars Europeus tornarà a tenir majoria a l'Eurocambra. Tindrà entre 263 i 273 diputats gràcies en bona part al triomf a França, Alemanya, Itàlia o a l'estat espanyol. El Partit Socialista Europeu continuarà sent la segona força política, però baixa de 217 a entre 155 i 165 diputats. Pel que fa als grups minoritaris, pràcticament tripliquen la seva presència, ja que passen de 30 a entre 83 i 89 escons, confirmant la tendència a l'alça dels partits d'extrema dreta i dels euroescèptics. La participació, molt baixa, per sota del 43%, tot i que sempre queden les excepcions dels que realment creuen en l'Eurocambra. Luxemburg i Bèlgica han superat el 90%.